primer lloc voldríem destacar el que no ha passat en aquest ple, que és el punt que s'havia d'aprovar al voltant de la bonificació d'IBI a Tandem Wellness, que és l'empresa que gestiona Viladenc Aqua. Finalment, avui la mateixa secretaria de l'Ajuntament ha refrendat el que ja veníem denunciant a les comissions informatives, que es tractava d'una aprovació totalment irregular, que no tenia cap suport legal i que per tant hauran de reformular perquè intentar que aquest vestit a mida que intenten fer a l'empresa per bonificar l'IBI pogués passar per ple. I el contrapès positiu és la satisfacció que tenim perquè s'ha aprovat per unanimitat la moció que presentàvem per fomentar l'ús de la bicicleta Calafell. Era una de les grans assignatures pendents. Els governs anteriors havien fet passos tímids al respecte, moltes vegades fent un pas endavant i dos endarrere, i el que plantejàvem nosaltres és que es faci un pla director i que s'estudiï una política que doti el municipi realment d'infraestructures, de vies ciclistes, de vies de convivència que permetin fer un ús intensiu i extensiu de la bicicleta Calafell.